Gràcies per venir a aquesta jornada, aquesta matinal, de fet, no arriba a ser una jornada, estarem aquí una estona al dematí, per compartir amb vosaltres, treballadors de la casa, algunes reflexions, bàsicament, sobre el moment que estem vivint Esprònics i sobre el moment que viu el sector. La meva intervenció, de fet, l'he pensada gairebé com una resposta més empresarial, diguéssim, a aquelles preguntes que a vegades les persones ens podem fer, no? Qui som, o d'on venim i cap on anem. I així l'he pensat una mica. Li hem donat el nom a aquesta matinal, a aquesta jornada, Esprònics Futur. Però de fet, quan la pensàvem, la primera idea, o una idea primera, era haver dit si era Esprònics Futur, amb l'interrogant. Perquè era una versió més suau del que jo pensava realment que tenia que ser el títol de la jornada, que és si té Esprònics Futur. Vale? No sé si aquesta pregunta, aquest títol, hauria fet que vinguéssiu més, que vinguéssiu els que heu vingut, i estic content per això, gràcies, o que us haguéssiu espantat més. Vale? No vull espantar, no m'agradaria dirigir una organització espantada o estressada. Sí que avui l'objectiu és que sortim d'aquí tots, un dels objectius, més informats, perdoneu que a vegades em sembla que sortim més informats d'aquí, que tingueu més coneixement de quin és el moment que vivim i quin és el moment o les decisions, per què es prenen algunes decisions o per què s'intenten canviar alguna de les coses que hem estat fent fins ara. Com per exemple aquesta mateixa jornada, és la primera trobada de professionals que fem en molt de temps, podeu pensar com és que en fem ara, doncs perquè em sent que és un bon moment i sempre ha d'haver una primera vegada per totes les coses. Ara us explico què vol dir això, o ara veureu. La crisi de la construcció ens afecta a Esprònics i a les entitats del sector, perquè resulta que grans empreses mercantils, i potser serà una mica molt lineal i molt caricatura, però espero que m'entengueu també com afecta la crisi d'aquesta història a nosaltres. Grans empreses del sector veuen que en ells els cau la facturació i veuen en la llei de la dependència i veuen en els canvis que es produeixen a la regulació del treball protegit, del treball, de les lleis que regulen els centres especials de treball de persones amb especials dificultats com el nostre, veuen una oportunitat de negoci. Val? Dic molt, molt, molt resumidament, eh? I d'alguna manera és, ja que no facturo fent carreteres, vaig a facturar atenent a persones. Tal qual. Per mi, tal qual. Val? L'Estat espanyol, en aquells anys, ha de transposar, ha d'adequar una normativa europea de lleis i contractes públics a la realitat estatal. Surt l'any 2007, 2008, més o menys, la llei de contractes del sector públic. Una llei transposada d'Europa molt malament, molt complicada, a l'hora que els ajuntaments, petites corporacions i tal, puguin adaptar i puguin tal. El que passa bàsicament és que al final sembla com si qualsevol servei públic hagi de sortir d'un concurs. És el resum del rotllo. I concurs vol dir competir. I nosaltres, per competir amb les empreses mercantils, normalment sortim perdent. Per tant, la crisi ens afecta en això, en què en aquest sector, tant el assistencial com la part laboral que nosaltres teníem al nostre hàbitat, resulta que en aquest hàbitat nostre, que érem un peixet i podíem anar intentant tirar, arriben els bitxos aquests. Llavors, per nosaltres directament, el primer que notem en aquesta crisi és en l'àrea laboral, el centre especial de treball. És el primer que notem la crisi. Perquè la crisi obliga a baixar preus, val? I després, la conseqüència de tot això ja primera és que en l'àrea laboral, en l'àrea de centre especial de treball, apareix també una competència deslleial. I com que aquí som els de la casa, jo dic les coses com les sento, i per tant, no il·legal, però deslleial. Apareixen, hi ha empreses, que el que us deia abans, veuen una oportunitat i per tant hi ha empreses mercantils que creen centres especials de treball per presentar-se a concursos de serveis que abans eren reservats per centres especials de treball sense any de lucre. Perquè hi ha una cosa que a mi em sembla demencial i és que es permet que hi hagi centres especials de treball amb lucre. Iniciatives mercantils a l'àmbit del treball protegit,
que gràcies a canvis de normativa es poden contractar persones amb molt poca discapacitat que tenen les mateixes ajudes que persones amb més discapacitat. I això ens afecta molt. Ens afecta perquè serveis municipals que nosaltres fèiem, que ens presentàvem sols perquè el sector s'autoregulava en aquest sentit, sabies que mentre fessis bé la feina, el client estaria content, l'Ajuntament estaria content i ens anirien renovant. En aquests moments anem a concursar amb altres empreses. I aquí tenim una altra d'aquelles preguntes filosòfiques que us deia abans, no? D'on venim, on anem? Hi ha un clic, hi ha un fet que ens fa parar-nos un moment i repensar. I que de fet engega aquest procés de reflexió estratègic, per dir-ho d'alguna manera, que n'hem dit d'esperar futur internament també a la casa. I és que el tema de la contractació pública arribarà als serveis socials. Per dir-ho d'alguna manera, Generalitat posa sobre la taula del sector que els serveis socials també aniran a concurs. En aquell moment, almenys, és la perspectiva que es veu. I per mi això és una amenaça total, total a una entitat com nosaltres. Jo, particularment, i la meva participació en el que pugui ser en el sector, que també és una cosa important, el que voldria és que no hi haguessin concursos. Jo, en nom dels Pronis, defenso que no hi hagi concursos. Hi ha possibilitats legals, que la llei ho permet, que algunes comunitats ja ho estan fent, de que aquests serveis socials que està fent el tercer sector no vagin a concurs. N'hi ha un concret, per exemple, que és el concert social, que el que fan és que s'assembla més a que et donin una llicència per donar un servei, que donin una llicència per donar un servei que et permeti, doncs, si tu fas bé i tens l'autorització administrativa, que la gent et vingui poder-les atendre. Perquè per nosaltres, i vaig sentir una vegada una persona del sector i em va agradar molt la frase, creiem que la vida de les persones no pot anar a concurs. Nosaltres atenem a les persones. Per això he posat aquest exemple d'un dels nostres companys en què participa en moltes activitats. Això no ho podem fer a trossos. Hem d'intentar que això no vagi a trossos. No pot ser que aquest senyor, si viu a una llar, cada 4 anys el servei d'aquella llar vagi a concurs. Hem de lluitar perquè això no passi. I jo crec que nosaltres, quan mirem enrere i hem parlat de les nostres coses i del que fem, sí que és veritat que tenim un avantatge respecte a les empreses mercantils i respecte a empreses ordinàries, que sempre hem sabut el que volíem fer. Potser a vegades ens hem despistat una mica, però sempre hem sabut el que volíem fer, que és la nostra missió. Sempre que hem parlat de la missió d'Espronis, des del primer dia de fa quasi 50 anys, tothom sabria dir el que fa Espronis. La primera que vull comentar d'aquestes accions és que ens hem fusionat, ho sabeu segurament algun de vosaltres. Hem sigut, des de fa molts anys, dues fundacions i una associació. Ja des del dia 1 d'octubre som una sola fundació. Fundació privada Espronis. Ja està. Cada cop era més complicat administrativament mantenir dues entitats vinculades i les relacions entre aquestes dues entitats. Segur que ser una sola fundació és més barat i administrativament té més sentit. Però sobretot té sentit si pensem en la nostra missió. Si nosaltres tenim una feina, som una entitat. S'ha acabat. Hem de continuar reforçant. Per què? Perquè ens hem de fer més visibles a la societat, hem de poder estar més present, que la gent ens coneixi més i que vosaltres també ens coneixeu més. Nova web, val? Els propers dies es presentarà aquesta nova web, ja està a punt. Hi ha una cosa remarcant aquesta nova web. Aquella pastilla que hi havia al final aquí, la teva opinió ens ajuda a millorar. Necessitem la vostra opinió. Val? Us podeu estar pensant també, bueno, tot això, molt bé la informació, què puc fer jo? Bueno, doncs us deia, participar amb il·lusió de les coses que es puguin fer, donar la vostra opinió. Som una gran plantilla i tenim molta força. Mireu, som 346, a vegades per posar en valor també està aquí l'alcalde, perquè sàpiga també no sé quantes empreses d'aquesta zona tenen 346 treballadors. D'aquests 346 treballadors, el 86% esteu en contracte fixe, pensant en el tema de la responsabilitat. I a mi m'agradaria que la meva targeta posés una altra cosa, podem posar, responsable. Però tots som responsables. Gràcies.
grupo MAS nace hace 5 años, no hace más, de dos organizaciones históricas con más de 40 años de antigüedad, que estaban en municipios colindantes, que nos llevábamos muy bien los gerentes, que había muchas sinergias entre diferentes partes de las organizaciones y que decidimos hacer una fusión total, una fusión patrimonial a todos los niveles. Bueno, todo el proceso de fusión no fue muy complicado, había tanta confianza en lo que los dos gerentes planteábamos que, bueno, que los equipos se alinearon rápidamente y no hubo mayor problema. Nosotros tuvimos claro que era algo que está en nuestro ADN, que practicamos menos de lo que debiéramos, pero que es lo que, por lo que hoy existe un movimiento asociativo, y es que juntos siempre nos ha ido mejor que separados. Yo veo, y tengo alguna documentación todavía, y claro, fijaros, en aquella época se hablaba de fines, no se hablaba de misión, pero en el fondo era, bueno, pues generar espacios para que la gente con discapacidad tuviera dónde estar, tuviera dónde aprender algo, tal. Y no hemos hecho otra cosa. El problema es que hemos llegado a un punto que no somos verdaderamente conscientes de dónde hemos llegado. Esta misión, para mí, debería ser la última. Si conseguimos esto, ya nos podemos dedicar a otra cosa. Si conseguimos que todas las personas con discapacidad estén en entornos inclusivos y sean ciudadanos de pleno derecho y por tanto tengan las mismas tasas de paro que los demás, tengan las mismas oportunidades educativas que los demás, tengan las mismas oportunidades de independencia que los demás, habremos triunfado. ¿Vale? Si nos centramos en nuestra misión, hay dos conceptos claves, inclusión y ciudadanía, y eso nos tiene que llevar a que todo lo que yo haga en mi día a día contribuya en alguna medida a que las personas con discapacidad estén cada día más en clave de inclusión y en clave de ciudadanos. Deciros, fijaros, para Grupo MAS ha dejado de ser importante cuántos centros tenemos, cuántos profesionales somos, algo que hasta hace poco todos nos vanagloriábamos, sino cuántos apoyos prestamos y a cuánta gente dejamos de atender porque le prestamos apoyos y ya no nos necesitan. Eso es clave. Si no vienes a esto a Grupo MAS, no vengas. Es fundamental que identifiquemos y que definamos qué es generar valor añadido. Cada vez que contratemos a alguien, no le contratamos para que limpie, para que cuide. Eso es como el valor de la guerra. Se presupone que no hay ni que hablar de ello. Venimos aquí para que generes apoyos, oportunidades y autonomía. Si no, de verdad, hay otros muchos sitios en los que poder trabajar. Muchas gracias. Correctes. Sempre tenen que ser un generador de motivació i de canvi. I complementant amb el que deia l'Òscar, a mi m'agradarà enfocar-ho a les persones, a nosaltres, perquè en el fons el que l'Òscar ens comentava de l'actitud va lligat amb el que nosaltres tenim que fer per canviar, perquè evidentment quan sumem a la nostra organització doncs aquest canvi que s'està buscant, aquesta gestió del canvi i de les noves perspectives que venen, doncs això sigui possible. Per tant, el missatge, i crec que resumint una miqueta el que s'ha dit aquí durant la jornada, és que agafeu el compromís de ser prescriptors, d'explicar al món el que feu i també d'acceptar aquest canvi i aquests reptes nous que venen, i si ho fem amb ganes i sobretot amb actitud, tot és possible. Molt bé.